Tinc un trau, tinc un pou, tinc un buit més de dins que la gana d'hivern d'un gos coix. Tinc un trau, tinc un pou, tinc el corc, tinc la bèstia que ho vol quan descusa els mitjons i fa fred. Tinc un trau, tinc la pleura estripada i la set. Tinc la fam de voler, no voler, de cuissó, de fer mal, pneumotòrax, ardent, galopant. Tinc el buit i la vida que corca el meu nom. Tinc la pleura estripada i la set. Tinc la fam de voler, no voler, de cuissó, de fer mal, pneumotòrax, ardent, galopant. Tinc el buit i la vida que corca el meu nom. Tinc el trau, el que és viu, i se't menja i ho vol. Tinc el trau, el que vull, tinc el pou, tinc el corc i la fam sense dents, molta fam. Tinc un trau. Terral. No és de matinada si no acabo el Kentucky pidulant. Un glob, si no s'assequen les voreres. No és de matinada si no sento que no sóc jo mai més, com si tu i la teva ombra i boca seca. No és de matinada si no pixo de puntetes al lavabo i m'esquitxo, se me'n fot i no m'aixugo. No és de matinada, no pot ser si no m'hi pixo i si no sóc la teva puta, boca seca i no m'aixugo. No m'aixugo, se me'n fot, s'aixuguen soles les voreres amb el vent que ve de dins i deshidrata, em deshidrata. Boca seca, la ressaca, aquest vent que ve de dins, arc del teatre, de l'est nou de la Rambla, el terral glaça. I les voreres, assecant-se i la disfàsia alcoholitzada d'una puta que sóc jo i sap que no és de matinada sinó acaba el Kentucky pidulant un glob o pidulant saber-se carn de la teva ombra, pidulant només un gest teu vincladís fent-se glaçó de whisky ranci en got de tup a la vorera abandonat com si mai, com si no fos. Ressecant-se amb el pixum que ve d'aquella cantonada on hi ha 20 cèntims rebutjats que ningú almoina. I la culpa. Llèpol del patir que et fa ser meu. Volia dir-te que no ho sento. Tampoc no es penedeixen les gavines quan estripen el mutisme de la nit. Xisclant la por, la bogeria, la que em torna encara llèpol del patir que et fa ser meu. Llèpol de la culpa, de saber-me tot el front esgarrinxat, de ser gavina i d'esquinçar la celebró de matinada omplint la bretxa amb la buidor que fa surar. Les boies. De nit, quan tot és negre i jo sóc llèpol del patir que et fa ser meu. Volia dir-te que no ho sento. Tampoc no es penedeixen les gavines, ni les boies, ni la mar quan són immenses i em fan mal quan me les miro, quan sé que són immenses i em fan mal. Per això he de dir-te que sóc llèpol al final de fer-te mal i ser-te mal com a única manera que jo sé de fer-me mal i redimir-me així tot l'immens amor que tinc. Blana, indecent la manera com, frívol i tota la ronya dels carrers sota les ungles, l'ànsia gratant-se les costres. Si almenys pogués trobar-ho i dir-te. La teva blana, indecent, la manera com frívol, excessiu, el fals mutisme de moqueta i ronya, l'ànsia, claustrofòbia, inventar-se la persiana i saber quina paraula, frívol, si almenys pogués trobar-ho i dir-te. La meva blana, indecent, la manera com frívol, tanta aigua i jo tan poca set d'aglutir, sols trobar la celebró que em dessecava, òxid d'os, deliri d'articulació, grinyol, orati de genolls, de tant de buit, i jo ben orba, per l'urc de tant de buit, i jo ben orba, per l'urc de tant de buit, i jo ben orba, per l'urc de tant de buit, reproductiu, i jo ben orba, i tu, coagulant-te'm. Si almenys pogués trobar-ho i dir-te, blana. Indecent la manera com, oberta de cames i goteres des del sostre, guiant-me la nit, regalimant des dels balcons, tot sense encert, goteres des del sostre, l'ànsia dels carrers bullint-me entre les cames per l'urc de tant de buit, canaleres embossades. Si almenys pogués trobar-ho i dir-te. Però només trobo l'ànsia, punt de fuga a l'entrecuix, toxicitat d'un escorrim a la paret, sense encert, desig corull, la teva blana, però jo... tampoc a set.
White gender trash. Blanca com les cuixes a l'abril de 1999. Era el calendari dia 20. Jo duia, per exemple, una faldilla prisada de cheerleader. Curta, prisadeta i voleiant-me les rubors just a l'abril que en coneixia la vergonya. Just de pòster, just de plàstic, però vergonya al capdavall, faldilla amunt i desteixint-me amb els gafets de les mirades, ditejant-me cadenatge a tots els eixos, convocant-me a la massacre. Blanca com les cuixes a l'abril de 1999 i, per exemple, a Colorado. Blanca com de bola, colometa o com de químic, com lleixiu per esbandir-me la saburra o com sabó per fregar fortes les mentides de la raça. Blanca, ronya i costra dura i, per exemple, esdentegant-me a Colorado. Jo perdia tots els meus ullals de llet. Van sergir-me d'enadent i just arran d'una ortodòncia de cheerleader. Just de pòster, just d'icona adolescent i just fixant-me les parets amb les xinxetes de tants d'ulls que m'escorxaven, tanta carn a les vitrines despullant-me i la metralla convocant-me a la massacre. Blanca com les cuixes a l'abril de 1999 i, per exemple, a Colorado. Blanca com de bola, colombina o com de químic, com lleixiu per cremar tota la vergonya mutilant-me o com lleixiu per fregar forta la saburra i saltar totes les mirades entatxant-me, grapejant-me, ditejant-me cadenats a la traïció que ara m'invoca la massacre. Blanca com les cuixes a l'abril, blanca com la ronya de la carn privilegiada i com la carn també dels màrtirs, dessagnant-se en els retaules, en l'oblit que ens desinfecta o com lleixiu. Terra cremada. Dorms i m'he adormit, el crim no para. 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 Et miro, em sé distreta i m'he adormit, el crim no para. Encara menys si et busco, demanant-te que no paris. I no para i no s'atura, ni de nit la roda uscada. Dorms i m'he adormit, el crim no para. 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 Et miro amb ser distreta i m'he adormit, el crim no para. Encara menys si et busco, demanant-te que no paris. I no para i no s'atura, ni de nit la redauscada. Dorms, enrondint a un motoret endins de mi, endins de tu, i la redauscada de la nit, el crim no para, el crim treballa. Mira, em dic, t'estimo molt sincera i m'hi estimant-te, no s'atura, ni de nit la redauscada. Si m'he dormit, el crim no para. Dorms, si m'he dormit, el crim no para. Dorms, si m'he dormit, el crim no para. Dorms, si m'he dormit, el crim no para. Dorms i m'he adormit, el crim no para. Et miro, em sé distreta i m'he adormit, el crim no para. Encara menys si et busco, demanant-te que no paris. I no para i no s'atura, ni de nit la redauscada. Dorms, rondina un motoret endins de mi, endins de tu, i la redauscada de la nit, el crim no para, el crim treballa. Mira, em dic, t'estimo molt sincera i m'hi estimant-te, no s'atura, ni de nit la redauscada. Dorms, dorms i m'he adormit, el crim no para, el fum, la màquina, somnàmbul, som ferralla, som la roda salariada i tu adormit, de vora mi ets un pulmó i vas respirant-la i no s'atura, ni de nit la redauscada. Dorms, dormo i veig per tot que el crim no para, lenta i vegetal, hi ha una malura subterrània, tot ho infecta, un engranatge, el crim no para, el crim treballa i no s'atura, mai de nit la redauscada. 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 El crim no para, el crim treballa. El crim no para.
El crim no para, el crim treballa. El crim no para, el crim treballa. El crim no para, el crim treballa. Triat, marronós de la tija, i gangrena, col·lapse, necrosi, verola, foscant de gramínia, rovells, teixits morts o gomosi, i el fàstic, basques, nauseabunt, l'horror com brama, bunyegut, tumors, endèmies, mal carnut, o el crim, la vida, garfiut. L'escombra, de bruixa del vern, el casc de llancer de l'alzina, els xancres, el mal blanc del pesc o els pàmpols llampants de la vinya. I l'agre, xarop del cascall, senyal resinós d'un presagi, nus negre, rufat, amargant, del do clandestí dels contagis. I el fàstic, basques, nauseabunt, l'horror com brama, bunyegut, tumors, endèmies, mal carnut, i el crim de dir-ho. Garfiut, verdíssims, licors, infeccions, la fulla rissada del pèsol, l'imperi brutal dels pugons o el trànsit lisèrgic del sègol i la migració de malures per les extensions vegetals i els nius corulls de podridura, febrils de xardor tropical i el fàstic, basques, nauseabunt, l'horror com brama, bunyegut, tumors, endèmies, mal carnut i el crim de dir-ho. Garfiut, pigat, vermell de maduixera, l'escàndol sagnant d'una carn que no té suquets, pell ni ossera, que no té pulmons, budellam, però sí un continent que s'escampa pels fèrtils sembrats dels malsons, lentíssim, molt verd, molt tenalla, metàstasi de sotabosc. I el fàstic, basques, nauseabunt, l'horror com brama, bunyegut, tumors, endèmies, mal carnut, o el crim de dir-ho. Garfiut, si no hi ha paraules ni culpa per aquesta pulsió vegetal, si sols hi ha espèrmies, berrugues, mals de l'esclerot dels lilàs, neulatnant i la filoxera, brot sec, casanella del roure, oïdi de les mongeteres, nanisme arbustiu, nematodes... Hi ha el fàstic, basques, nauseabunt, i el bram de l'odi, bunyegut, tumors, endèmies, mal carnut i els noms del crim tots, garfiuts. La pau és la il·lusió que es fa de nit, quan tot reposa i tu ets la bèstia malaltissa que descansa prop de mi. Quan tot s'eixampla i la frontera és tan gruixuda com els termes impossibles de la fosca i tot s'esborra a prop d'aquí. La pau és la il·lusió que es fa de nit quan res s'imposa sinó el pes mort de les coses que descansen prop de mi. I la son serà una treva que vindrà com una taca de petroli sobre el mar quan tot s'esborri prop d'aquí.